xerrada la promovem Som el que sembrem. Som un col·lectiu que lluitem contra els transgenis, contra els herbicides i per una pagesia justa, per una pagesia neta. I la xerrada la farà el José Ramón Olavieta, que és un dels membres de Som el que sembrem. A més de membre de Som el que sembrem, és també professor de la Universitat de Lleida, és una persona que està al Departament de Ciències del Sòl i de Medi Ambient de la UDL, que té coneixements tècnics sobre el sòl, però que bàsicament els coneixements que els té com a militant i com a persona que del que es tracta és de parlar dels herbicides, del que es tracta és de parlar també d'aquest herbicida que l'OMS ha declarat recentment com a possible cancerigen, que és el glifosat, que és el mateix herbicida en el qual moltes plantes transgèniques van preparades per resistir-lo, però també d'altres biocides i sobretot del que hi podem fer a nivell municipal per aturar-los i per intentar que no siguin ja els mateixos ajuntaments que facin aquests tractaments que van una mica contra tots nosaltres. I també per donar a conèixer algunes de les eines que Som el que sembrem volem posar a disposició informació a disposició de la gent perquè com a mínim en els municipis que es facin tractaments amb biocides o amb pesticides doncs puguem fer complir la normativa sobre els tractaments, perquè aquí en el públic segurament hi haurà persones que són sensibles a aquests productes i d'altres que són sensibles i no ens en donen compte, perquè al cap i a la fi tot s'acumula. Doncs com a mínim conèixer quins drets tenim com a ciutadans, com a persones que vivien als pobles o ciutats, a que no se'ns enderen. I també quina mena d'accions podem fer a nivell municipal per aconseguir que els ajuntaments facin un ús més racional o que directament els prohibeixin. Doncs res, dono la paraula al José Ramón i gràcies per haver vingut aquí a fer-nos aquesta xerrada. Gràcies. Com deia el Gerard, la idea de la xerrada és del col·lectiu Som el que sembrem perquè ja van començar ara ja fa uns mesos la campanya per aturar l'ús del glifosat, sobretot en el tema de jardineria als ajuntaments i ara a més el que volem afegir és la qüestió de que els ajuntaments els objectius d'aquesta campanya de Som el que sembrem són bàsicament 3. Ara introduiré la campanya i després, en certa manera, explicarem les raons de tot això. Però la idea és, d'una banda, intentar eliminar l'ús del glifosat de totes les pràctiques que fan els ajuntaments, especialment des del punt de vista de la jardineria o del manteniment de les vies públiques, places, etc. De manera que ja sigui perquè ho fan directament o perquè tenen alguna empresa subcontractada, que dins de les normes que estableixin per les empreses subcontratades o les mateixes de l'Ajuntament, que s'elimini l'ús d'aquest herbicida. D'altra banda, com us deia, és que els ajuntaments compleixin i facin complir tota la normativa que existeix sobre avís a la població dels tractaments. Hi ha una normativa més o menys bona, però hi ha una normativa que els ajuntaments com a mínim hauria de complir des del punt de vista d'avís a la població en general sobre puestos on es faran tractaments amb biocides i que els propietaris particulars que fan els tractaments també han d'avisar sobre els puestos i els moments on es faran aquests tractaments. La idea és presentar aquestes mocions perquè els ajuntaments se n'adonin que hi ha una normativa al respecte i que l'han de complir i fer-la complir. I finalment, això, que entre tots ens n'anem donant compte que tots aquests productes al final són productes que estan pensats per a matar. No per a matar persones directament, però per a matar éssers vius, siguin plantes, siguin insectes, siguin fongs, sigui el que sigui, però són productes que estan pensats per a matar. Que a nosaltres potser no ens mataran directament, però poden tenir molts efectes, diguéssim, no directes, però crònics,
i per tant no hi ha cap d'aquests productes que sigui neutre ni que sigui completament net, diguem-li així. Llavors, el que hem preparat per a aquesta campanya bàsicament és una sèrie de mocions i uns argumentaris per donar suport a tota la gent que es vulgui mobilitzar, diguéssim, ja sigui individualment o a través de grups, col·lectius, partits polítics o el que sigui, que els ajuntaments vulguin presentar aquestes mocions, insisteixo, d'una banda per intentar prohibir l'ús del glifosat en totes les activitats en les que els ajuntaments estan implicats directa o indirectament, i d'altra banda per fer complir tota la normativa que existeix de com s'han de fer els tractaments i sobretot com s'ha d'informar la població sobre què es fan aquests tractaments, quins productes s'utilitzen, quin període de seguretat han de complir, etc. El glifosat és, en certa manera, una mica, si li voleu dir així, el símbol de la campanya, per una raó molt senzilla, perquè el glifosat sempre s'ha venut com un producte pràcticament tan inocu com l'aigua. S'ha venut que allò és net, que allò no fa cap mal, que mata les herbes i s'ha acabat la història. I això, diguéssim, aquest discurs, cada vegada s'està desmuntant cada vegada més i cada vegada s'està veient que d'aquell producte tan net i tan bo no en queda pràcticament res. Ara, diguéssim, en certa manera justificarem tots aquests problemes que estan relacionats amb aquest herbicida. Bàsicament el glifosat és un producte sistèmic que se'n diu i no selectiu. Sistèmic vol dir que la planta l'ha d'absorbir i llavors ho transporta a totes les parts de la planta de manera que acaba matant aquella planta. I com que és un herbicida no selectiu, doncs mata qualsevol planta pràcticament que estigui en contacte amb aquell herbicida. El glifosat, diguéssim, comercialment es ven, tradicionalment s'ha venut amb el nom de Roundup, des de l'any, em sembla que és des de l'any 2000 que Monsanto va perdre se li va acabar, diguéssim, la patent sobre el glifosat, doncs ara hi ha moltes companyies que produeixen herbicides a base de glifosat, que no porten el nom de Roundup, però el nom tradicional, potser més conegut, és el de Roundup. I el problema amb els productes comercials és que, a més del glifosat en si, contenen d'altres substàncies que poden ser tan o més tòxiques que el glifosat. I una de les més conegudes és el POEA, que és un surfactant, que és una substància que s'añadeix al producte comercial perquè pugui entrar més bé a la planta. Doncs el problema moltes vegades amb aquests productes no és una substància individual, sinó que aquests productes comercialment es venen com una barreja de productes, cadascun dels quals té els seus efectes individuals, però que com a conjunt són encara molt més tòxics que agafats individualment. I això és el que passa amb el Roundup, especialment per la presència d'aquest surfactant que s'anomena POEA. El glifosat s'utilitza en molts camps, s'utilitza, per exemple, en el manteniment de les vies ferroviàries. Renfe, hi ha trens que van ruixant les vies ferroviàries per eliminar les herbes que van creixent, i això és un camp bastant important perquè, clar, les vies ferroviàries, com ho sabreu tots, bàsicament estan a sobre d'una capa de pedra, diguéssim, suelta, i aquesta pedra suelta pràcticament és incapaç d'absorbir res, de manera que tot el producte que ruixa allà segurament se n'anirà a les aigües més properes que trobi, perquè en aquella zona no hi ha sol que absorbeixi aquell producte. I això, diguéssim, que en certa manera és una situació en la que estem relativament lluny del tractament. La qüestió és que aquell producte en gran part arriba a les aigües, i com que arriba a les aigües, on s'avança o després té uns efectes bastant greus, sigui directament sobre nosaltres o sigui sobre el medi. El glifosat s'utilitza molt en jardineria, doncs, evidentment, els ajuntaments, en els parcs, i individualment nosaltres també, el típic, en el jardinet i aquestes coses s'utilitza molt. I això és senzillament el cas de França, d'un estudi que va fer una associació,
doncs, de l'ordre del 29% de les persones que tenen jardins utilitzen, per exemple, herbicides, i el que és més greu és que el 50% d'ells consideren que aquests productes són imprescindibles. Que en la jardineria d'un jardinet, diguéssim, d'una casa, doncs considerem que productes així són indispensables, vol dir que ja des d'un punt de vista, si li volem dir cultural, la cosa és greu, perquè evidentment això no és una cosa imprescindible ni molt menys. Però diu molt de com tota aquesta publicitat ens va entrant a tots. En l'agricultura l'ús del glifosat es va començar a utilitzar cap als anys 70, però és a partir dels anys finals dels 90 quan s'utilitza massivament. Actualment és l'herbicida més utilitzat a tot el món, de l'ordre de milions de tones que s'utilitzen anualment en tot el món. S'utilitza molt en sembra directa, en cereal. Quan es fa sembra directa s'utilitza per eliminar les males herbes. En Europa no, però en molts llocs on hi ha transgènics, es produeixen transgènics resistents al Roundup, soja, per exemple, cultius de soja en tota Amèrica Llatina, en Estats Units, el cotó també, sobretot, s'utilitza molt el Roundup en quantitats, diguem-li, industrials, perquè precisament els cultius són resistents al Roundup, són transgènics resistents al Roundup. La gràcia del tema és poder ruixar ben ruixat per eliminar totes les herbes. Doncs en aquests cultius s'utilitza molt i des de fa uns quants anys s'utilitza molt per assecar els cultius al final del cicle, per accelerar, diguéssim, que el producte quedi sec, doncs es ruixen amb glifosat, doncs per això, perquè quedi sec el d'això i es pugui collir, diguéssim, abans. I això s'utilitza molt en lleguminoses, en llenties, algo també en blat, al final de la collita. Bé, com està tractat això en la normativa? Hi ha diversos problemes amb el tema de com es consideren aquests productes en la normativa. Una és que en realitat no es coneix la composició dels productes comercials, no es coneix. No només no el coneixem nosaltres, sinó que les autoritats, en la seva línia habitual, fan els ulls grossos i ni coneixen ni volen conèixer pel que es veu. Hi ha un cas molt clàssic, diguéssim, és a França, la mateixa associació que comentàvem abans va preguntar al Ministeri d'Agricultura, va preguntar sobre la composició de dos productes comercials amb glifosat. I estrictament els preguntava, aquests productes comercials contenen el surfactant POEA, aquell que comentàvem abans, que va a més del glifosat? Doncs els preguntava, contenen aquesta substància? I l'altra pregunta era, un número de registre concret, que hauria de ser per un producte concret, què composició tenien. I la resposta del Ministeri va ser no, aquests productes dels quals pregunteu la composició no tenen el POEA. Aquesta associació va fer els anàlisis i sí, tots dos productes contenien el POEA. I no només això, sinó que sota el mateix registre havia productes que tenien composicions completament diferents. Completament diferents no, però força diferents des del punt de vista d'aquests surfactants que contenien. La idea és això, és a dir, les autoritats, les institucions, o no s'enteren, que ho dubto, o no es volen enterar, que és segurament el que està passant. Hi ha un tema també molt clar en aquesta qüestió, que és els límits màxims de residus que s'admeten en els aliments d'aquestes substàncies. Hi ha hagut dos moments bastant greus. A l'any 99, per exemple, es va passar la soja. Fins a l'any 99, el límit màxim de residu admissible de glifosat en Europa eren 0,1 mil·ligrams per quilogram de glifosat. A l'any 99 es va multiplicar per 200 aquest límit màxim admissible fins a un límit màxim admissible de 20 mil·ligrams per quilogram. Això no és perquè va aparèixer cap estudi que deia que no, que el glifosat no era tan dolent i que per tant es podia admetre una quantitat major, sinó senzillament perquè a partir de l'any 99 es van començar a comercialitzar massivament tota la soja transgènica que venia dels Estats Units i que venia de Sud-amèrica. I tota aquesta soja transgènica ve ruixada a dojo
amb el glifosat. L'única manera que aquella soja pogués entrar a Europa era que augmentés el límit de residus admissibles, però si no, no entrava res. Què van fer? Pues lo van augmentar 200 vegades i s'ha acabat el problema. Això no per cap estudi científic res, sinó per una qüestió purament comercial. I a més és que el greu del cas és que ho reconeixen tal qual. Si us llegiu, diguéssim, el moment en què Europa admet això, diu per poder admetre les importacions de soja transgènica de l'exterior, doncs augmentem un 200% aquest límit admissible. I ja està, senzillament per interessos comercials. El mateix va passar amb les llenties l'any 2012. Fins llavors el límit màxim admissible era el mateix que per la soja, 0,1 mil·ligrams per quilogram. El van augmentar 100 vegades fins a 10. Per què? Doncs per el que us he comentat abans. Es va començar a utilitzar massivament el glifosat per assecar els cultius abans de la collita, perquè es pogués collir abans. I per la mateixa raó ho diuen així, amb aquesta cara dura, ho diuen per poder admetre les importacions que venen d'Estats Units i Canadà de llenties, com que allí fan aquests tractaments, doncs augmenten el límit màxim de glifosat admissible. Disculpa que te interrumpa. ¿Puedes decirme en castellano que estamos grabando para Hispanoamérica, que acaba de pandemia? Vale, bueno. Sí, si no me voy de... Vale, bueno, pues això... En el año 2012 la Unión Europea aumenta el límite de residuos máximos admisibles en lentejas hasta 100 veces más, sencillamente, y lo dicen así, es decir, para que poder admitir las importaciones de lentejas que vienen de Estados Unidos y Canadá, pues lo subimos y ya está, se acabó el problema. Bueno, esto es un estudio hecho en Inglaterra y sencillamente para que veáis, esto hicieron el año 2011, de residuos que encontraban en diferentes alimentos y cuántas veces se excedía ese límite admisible. Y como veis, por ejemplo, en el caso de estos son lentejas secas, pues 12 de cada 32 muestras que cogieron superaban el límite admisible. O sea, no es ya que haya residuos. Hay residuos y además hay residuos en cantidades muy superiores al límite máximo admisible. Y eso se está vendiendo. Bueno, digamos, la normativa pues está así y la cuestión es qué pasa con el glifosato. Bueno, el glifosato, insisto, se ha vendido siempre como un producto completamente inocuo y la realidad es que no es así ni de lejos. Entonces, en el suelo, por ejemplo, los tratamientos con glifosato, como es un herbicida sistémico, pues la planta los va moviendo por todos sus órganos, por ejemplo, los mueve a las raíces y de las raíces, pues por ejemplo, los exuda al suelo, el glifosato. Y en el suelo, pues el glifosato se ha demostrado que es tóxico para diferentes hongos y microbios beneficiosos en el suelo, que tienen efectos negativos también sobre las lombrices. En las plantas está visto que el tratamiento con glifosato aumenta la incidencia de Fusarium, que es un hongo que puede afectar las raíces de muchas plantas, e incluso hasta 3 años después de las aplicaciones con glifosato, los cultivos donde se ha hecho tratamiento con glifosato pues muestran incidencias más altas de Fusarium. Un problema muy grave que está apareciendo en los cultivos transgénicos resistentes al glifosato es la aparición de plantas, llamémosle con perdón, malas hierbas resistentes al glifosato. Y en Estados Unidos ya hay miles de hectáreas abandonadas porque están infestadas de plantas que son resistentes al glifosato, que ya, digamos, no financieramente, digamos, los agricultores ya no les sale a cuenta eliminar esas malas hierbas, porque el coste pues, es $33 por hectárea, pues ya no les sale a cuenta eliminarlas y sencillamente han abandonado aquellas hectáreas que ya están, digamos, llenas de hierbas resistentes al glifosato. En lo que hace referencia a animales, pues ha habido algunos estudios que muestran que los piensos, por ejemplo, pues mucha de la soja que se utiliza para piensos, parte del maíz que se utiliza para piensos, pues en algunos casos son resistentes al glifosato, se han tratado con glifosato y los animales que las ingieren pues pueden tener efectos en el aparato, algún efecto negativo en el aparato digestivo y en malaltías gastrointestinales. Respecto a las abejas, digamos, no tienen un efecto tóxico directo en el sentido de que las mate, pero sí tiene un efecto negativo en cómo se comportan las abejas desde el punto de vista de cómo buscan las abejas su alimento, pues parece que les
les desorienta, digámosle así. Y un problema, digamos, no sé si más grave o menos, pero bueno, bastante grave, es el tema de los efectos en agua. El Ministerio de Salud español va sacando informes sobre calidad del agua de consumo humano en España desde el año, creo que es 2005, el último creo que es el del 2013, sí, el 2013. Bueno, pues desde el año 2006 hasta el 2013, que es cuando vienen un poco más detallados los problemas que ha habido de contaminación de aguas de consumo, no estoy hablando de aguas de ríos que no se utilizan, sino de aguas de consumo, o sea, por decir algo, se han hecho análisis en depósitos de agua, digámosle, municipales, en el grifo de casa y sitios de estos, pues 155 casos en 7 años, 155 casos en todo el Estado español de contaminación de las aguas de consumo por niveles superiores a los admitidos en algún herbicida, pesticida, etcétera. Tienen otro criterio, que es cuando en ese agua de consumo hay varios productos estos combinados y su cantidad es superior a otro nivel, pues hay otro caso. Es decir, que esto es solo para casos de contaminación por un producto individualmente. Pues solo por eso ha habido 155 casos en 8 años. ¿No? De estos 155 casos, más de 15 han sido por glifosato. Y en estos 4 años, 2009, 2011, 2012 y 2013, un tercio de la población del Estado español en algún momento del año ha consumido agua que no tiene la mínima calidad que tendría que tener. Agua contaminada por algún producto, digamos, insecticida, pesticida o lo que sea. En Cataluña se hizo un estudio de aguas freáticas, estas, digamos, no serían aguas directas de consumo, sino aguas freáticas, aguas profundas. En la imagen de la izquierda, estos son los puntos de muestreo que se hicieron, que los tenéis reflejados aquí abajo, y estos son los niveles de glifosato que se encontró en esas aguas. El nivel máximo admisible, según la normativa, son 100 miligramos por litro. Como veis, hay muchísimos años en los que se pasa ese nivel, y en muchos de los casos, de los 10, 11 casos que hay, en muchos casos se pasa, y en algunos casos se pasa 6, 7 veces más del máximo admisible. Por tanto, otras cosas que se dice del glifosato, que el glifosato enseguida se descompone, etcétera, no es así. Si llega hasta las capas de aguas profundas y ahí somos capaces incluso de analizarlo, es que no se degrada tan fácilmente. Y en esas aguas uno de los problemas graves es el problema sobre los anfibios. El glifosato se hace ya unos cuantos años que se ha demostrado que es pues, prácticamente letal para muchas especies de anfibios. Se demostró en Estados Unidos ya hace 10 años, para otras especies acuáticas lo mismo, y la Sociedad de Ciencias Aranzadi, que es una sociedad científica de Donosti, en el año 2012 hizo un estudio también y demostró que el glifosato es letal también para muchas de las especies de anfibios europeos, en este caso del País Vasco. Bueno, la idea, insisto, es eso. Ese producto que siempre se nos ha vendido como tan bueno, o tan inerte, o tan maravilloso, no es nada de eso. Bueno, imaginémonos los que ya no se vendían como tan buenos, ni como tan inertes, ni como tan de esto, pues como deben ser. Y de hecho, pues hay una sentencia del año 2009 en Francia en la que se condenaba a Monsanto por publicidad engañosa, por decir que ese producto era tan bueno y tal, y biodegradable, etcétera. Pues bueno, el Tribunal Supremo en última instancia acabó condenando a Monsanto por publicidad engañosa. Sobre la salud humana, pues el debate ya hace años que lo arrastramos. Lo cierto es que prácticamente desde que se empezó a comercializar como producto herbicida han habido estudios que muestran que tiene sus efectos, sus riesgos para la salud humana. Entonces, ha habido estudios epidemiológicos, ha habido estudios epidemiológicos que han estudiado digamos, las poblaciones expuestas a estos herbicidas, pues analizar qué problemas de salud tienen respecto a poblaciones no expuestas a estos herbicidas.
Bueno, y el caso, digamos, es que se demuestra que las poblaciones estamos expuestas, que ese herbicida no es tan fácilmente biodegradable, que se encuentra muy frecuentemente en la orina de las poblaciones, incluso urbanas, en principio no directamente expuestas al herbicida, y que eso supone que en las poblaciones expuestas hay un riesgo mayor de partos prematuros, un riesgo mayor de linfomas y un posible riesgo de mayor incidencia de mielomas múltiples. En estudios con animales de laboratorio, pues han encontrado todos estos problemas con los animales de laboratorio, sobre todo que actúa como disruptor endocrino. En muchos países, El Salvador, Sri Lanka, se relaciona el empleo del glifosato con unas epidemias de enfermedades renales crónicas que tienen allá, que, insisto, tiene ya la consideración de epidemia, pues se relaciona con los tratamientos con glifosato y con diferentes efectos tóxicos en células y en el genoma de las personas. En los países sudamericanos, donde estos productos se utilizan masivamente, como en Argentina, la situación yo diría que es casi de crisis. Las poblaciones rurales cercanas, o no tan cercanas a todos los grandes latifundios de soja, etcétera, en las que muchos de los tratamientos se hacen por vía aérea y por tanto con un descontrol bastante grande, pues bueno, los problemas de malformaciones, cánceres, etcétera, parecen ser ya pues una cuestión, insisto, epidémica. La gente que lo ha intentado denunciar, pues bueno, se les ha intentado poner de vuelta para atrás y bueno, así estamos. Este año ha habido una serie de cosas que, bueno, que es en cierta manera, si queréis, la confirmación de todo eso y en cierta manera pues la base sobre la que planteamos esta campaña. Es que en la primavera la Organización Mundial de la Salud, un organismo internacional, diríamos, no excesivamente culpable de radicalismos de este estilo, pues declaró el glifosato como probable carcinógeno. Probable carcinógeno, en la escala que tiene este organismo, es el segundo escalón, digamos, de mayor gravedad, si queréis. Hay los que son descaradamente cancerígenos, pues este es el glifosato lo declararon como probable cancerígeno porque está clara su relación con el cáncer en animales de laboratorio y en los estudios epidemiológicos hay una tendencia bastante clara a relacionarlo con problemas cancerígenos, pero bueno, es el segundo escalón. Como resultado de eso, la Autoridad de Salud Laboral de Dinamarca lo declaró como cancerígeno y por tanto los cánceres derivados están considerados como una enfermedad laboral. El Estado de California ha empezado los trámites para declararlo cancerígeno y por tanto la venta de los productos con glifosato tendrían que, si se acaba aprobando, digamos, pues tendrían que llevar la etiqueta de producto cancerígeno. Y a finales de este año en Holanda el glifosato estará prohibido en todos los usos no agrícolas, ¿no? En todos los usos de jardinería, etcétera, estará prohibido. Es una decisión del Parlamento holandés, creo que es del 2013, pero que empieza a tener efecto a finales de este año, bueno, comienzos del 2016. Esto es el glifosato, pero insisto que el problema, si me apuráis, digamos, no es el glifosato. El problema es que nos estamos comiendo muchas cosas aparte del glifosato, es decir, en muchos de los productos que consumimos normalmente como alimentos, pues hay residuos de diferentes productos y el problema es que hay varios productos y que estos productos, los problemas que producen no son los derivados de los productos aislados, sino que actúan como un cóctel en el que se refuerzan entre sí su efecto tóxico. Y eso está demostrado muchas veces, que todos estos productos no se pueden estudiar aisladamente como se está haciendo actualmente, porque el problema es que las normativas actuales se basan en estudios en los que lo que se hace es analizar el glifosato por un lado, el 2,4-D por otro lado, la trifluoralina por otro lado, el no sé qué por otro lado. No, lo que se debería hacer es, en una situación realista en la que estamos comiendo no sé qué o estamos expuestos a no sé cuántos productos,
cuál es el efecto de esos no sé cuántos productos juntos, en las concentraciones en las que el pagés los aplica, en la concentración en las que los consumidores los consumen, cuál es el efecto de todos esos productos conjuntos. Me da igual si el producto más tóxico es el glifosato o no, la cuestión es que yo me estoy comiendo varias cosas, cuál es el efecto de esas varias cosas como tales varias cosas. Entonces, eso es lo que tenemos que tener claro también, que esta campaña contra el glifosato es solo, pues eso, en cierta manera una manera de concienciarnos de que estamos trabajando con sustancias tóxicas en mayor o menor grado de toxicidad, pero todas ellas tienen algún efecto. Y la cuestión es que nos demos cuenta de todo eso y que intentemos pues, actuar para que eso sea, a largo plazo pues, lo vayamos sacando de nuestra vida, llamámoslo así. Vale, entonces, bueno, en la página web de Som lo que sembrem tenéis los documentos, tenéis las mociones que hemos preparado, que por aportaciones de algunos compañeros pues igual habrá que arreglarlas un poco, bueno, y que si alguien, cualquiera de vosotros, tenéis cualquier comentario a hacerlas, pues las incorporaríamos lo que penséis que haya que incorporar estas mociones para hacerlas más completas o mejores, pues bueno, las incorporaremos. Pero en cualquier caso, tenéis ahí las mociones para poderlas presentar a los ayuntamientos y cada una en las medidas de sus posibilidades, pues que intente extender esta campaña. Bueno, pues eso, si tenéis preguntas o lo que sea, pues... De alternatives n'hi ha. Per exemple, soc jardinenc, alternatives que la gent es diuen de Simonet, costi poc. Bueno, digamos, preguntan sobre el tema de las alternativas. La cuestión, digamos, como en tantas cosas, no será cambiar de un día para el otro. Es decir, en jardinería, pues bueno, lo que tenemos que intentar es pensar también, digamos, desde el punto de vista de la jardinería. Evidentemente la agricultura pues es una situación incluso más difícil, pero la jardinería, evidentemente, la cuestión es hasta qué punto, digamos, todas esas malas hierbas son tan malas, hasta qué punto nos molestan tanto, hasta qué punto pues no sencillamente las podemos segar o quitarlas manualmente. En Valencia, por ejemplo, se está trabajando con, digamos, vinagre concentrado como herbicida. Bueno, la cuestión es que tenemos que empezar a dar pasos y no estamos diciendo que esto sea fácil ni que sea de hoy para mañana, pero bueno, que entre todos, con las experiencias de todos, igual conseguiremos encontrar alguna manera de quitárnoslo de encima. ¿Perdón? ¿Cómo se utiliza el vinagre? ¿El vinagre? Pues igual en tratamiento, igual que utilizarías el... ¿Concentrado a qué tipo? Ay, ahora no sé si era el 10% o algo así. Ahora no me acuerdo. Entonces, sé que salió una noticia, además salió hace poco creo que fue en El Mundo, en el periódico El Mundo, salió la noticia al respecto. Sí. No te sé decir las concentraciones. El glifosat que es tira al camp, com afecta els insectes? Els insectes, bueno, els insectes són un món que n'hi ha de molts diferents tipus. Que jo sàpiga hi ha, diguéssim, aquesta qüestió sobre les abelles, i n'hi havia un altre problema en alguns insectes en cultius de soja, pues també afectava negativament alguns insectes beneficiosos. La cosa és molt complexa, quan parlem d'insectes i això, pues clar, hi ha 200.000 tipus i clar, és molt difícil dir, però... Formigues, artròpods... Formigues que jo conegui, o no s'ha fet, no he llegit cap estudi d'efectes sobre les formigues, però bueno, no té ser... Jo, més que em refereixo als insectes, que les aus insectívores que tenim a la plana de Lleida tenen de menjar, i la plana de Lleida se'n tira de cereal de glifosat. Sí, sí. I a les vores. És això, si hi havia algun estudi al respecte. No, i va, el que estàs comentant encara és més complex, perquè ja no és l'efecte directament sobre els insectes, sinó que aquests insectes a la seva vegada les aus. I hi ha l'efecte directe sobre les aus. No, que és... No, i si es mor l'insecte no hi ha aliment. Sí, sí. Si no hi ha insecte no hi ha aliment. Bueno, això és evident. Puc preguntar? Jo fa 15 anys que no tinc glifosat. Quan porto cursos de Ballanès, a Camp de Tarragona, tot el que és Ballanès, 90% és glifosat.
llavors, som una illa verda al mig de glisofat, que dic jo, i m'he donat compte quan cau pluges molt torrencials, per exemple, jo fa 12 o 13 anys que deixo herba, que deixo cada de l'herba, i la filtració de l'aigua és superbona, no? És a dir, que cau molta quantitat d'aigua, però s'envasa. Jo al veí, per exemple, quan ens maten el glisofat, l'aigua cau i no filtra el mateix. És a dir, que quan la captació de la terra, no estic donant compte, capta l'aigua, arriba més a baix les capes fèrriques i el glisofat el que fa és expulsar l'aigua. Això també es perjudica els aqüífers, no? Més o menys, diria jo. Si l'efecte que comentes és així, doncs evidentment, l'aigua se'n va a superfície. En les jornades tècniques es comentava d'això, de la regeneració de terra, es comentava també que l'aigua no arribava fins baix, no? És a dir, que el que fa és expulsar. I bueno, les conseqüències amb el avellaner, jo no sé, però suposo que l'avellana porta glisofat, no? El moment que s'està tirant glisofat, no? A veure, representa que no, perquè si tu, evidentment sempre es pot escapar quan estàs tractant el camp d'avellanes, en aquest cas amb glifosat escura, de que no li toqui el glifosat a l'avellaner, però si te carregues l'avellaner. Jo ja no ho faig, no? Perdona? Jo ja no ho faig. No, dic els veïns o qui sigui. L'arrel que és superficial, el que vull dir que l'avellana també deu ocupar. Sí, des del punt de vista, diguéssim, de la infiltració de l'aigua al sol, no crec que el problema principal sigui el glifosat. Segurament hi ha altres qüestions. Sí, segurament hi ha. No, l'experiència de cadascú és el que hi ha. Jo te parlo de lo que jo conec. Sí, però hi ha una qüestió el glifosat directament, des del punt de vista aquest de la infiltració de l'aigua al sol, no serà el problema principal. Una altra cosa és que tingui efectes secundaris, per exemple, sobre els cucs de terra. Si per un ús excessiu, no només de glifosat, sinó d'altres productes, doncs han desaparegut els cucs de terra del teu tros, doncs evidentment llavors sí que tens un problema d'infiltració, perquè són els que t'estan fent els forats perquè l'aigua entri al terra. Sí. Si primer allà baix hi ve una paraula. Allà dalt. Me gustaría saber el procedimiento de prohibición del gramoxone. El gramoxone era un herbicida, materia activa paraquat, que se eliminó, y aquí hubo un consejero de Agricultura que hizo músculo, hizo vanagloria de conseguir una moratoria. Aquí en Cataluña se consiguió aplicar 4 años más el gramoxone, herbicida prohibido ya en toda Europa, y no hace tanto tiempo. Si había alguna posibilidad de copiar los efectos prácticos para eliminar el glifosato. Sí, la cuestión como se... ¿O es diferente? No, digamos, en eso no es diferente. La cuestión va a ser una cuestión de hasta dónde es... En este caso nos adresamos a los ayuntamientos, que a los ayuntamientos las competencias a donde pueden llegar es limitada. Desde el punto de vista de prohibir el gramoxone o el glifosato en su caso en agricultura, digamos, es una decisión de mucho más alto rango, de instituciones de escala mucho más alta que no, digamos, lo que puede hacer el ayuntamiento. Entonces, el problema básico es ese. Pero bueno, como hemos dicho, el glifosato es sencillamente un ejemplo, no es que el glifosato sea malo y todos los demás sean buenos, ni nada por el estilo, sencillamente es... Pero efectos prácticos de la prohibición. Es decir, ¿cómo se prohibió el gramoxone? Bueno, porque el gramoxone ya... Aquí, no era lo que hacía 10 años que ya estaba prohibido y aquí lo prohibieron, es decir, dejaron las tiendas de vender. Bueno, ahora el caso concreto del gramoxone no te lo sé decir, pero ahí hay mucho... también hay mucha historia, porque por ejemplo el glifosato se dice que está prohibido en Suecia y cosas esas y no es cierto. Entonces, ahora no sé exactamente el caso del gramoxone, pero si hay una normativa europea que prohíbe el gramoxone, en España
puede pedir ese periodo de salvaguarda de X años, pero al final, digamos, tiene que pasar por el aro igualmente, no tiene vuelta de hoja. Dues coses. Això de secar els conreus, els cultius, blat i em sembla que és... Llenties. Llenties, s'asseca la planta, però la llavor què li passa? S'asseca... El mateix. S'asseca i conté tots els... És com si s'assequés el sol, No, la qualitat de la llavor. clar, és una manera, diguéssim, que el gra al final, en comptes de tenir el 25% d'humitat, només tingui el 12% d'humitat. El problema, diguéssim, és que el glifosat, com he dit, és un herbicida sistèmic, o com a tal es mou per la planta. I igual que es mou cap a les arrels, hem comentat, es mou cap al gra. I per tant, aquell gra, sigui directament perquè li cau el glifosat a sobre, o sigui perquè com a herbicida sistèmic la planta el mourà també cap allà, doncs vindrà més o menys carregat de glifosat. I l'altre, has dit que alguns cereals que s'apliquen al pinso poden produir problemes a l'aparell digestiu dels pollastres. Amb d'altres espècies animals, per exemple gossos, hi ha se sap alguna cosa? Sí, pot ser equivalent, no? Bueno, no necessàriament, perquè clar, els aparells digestius són molt diferents, diguéssim, el d'un au que d'un mamífer, etc. Sobre mamífers o gossos així no he llegit res. I aquests, diguéssim, els estudis que hi ha en animals de granja són relativament limitats. Hi ha, per dir alguna cosa, 3 o 4, tampoc és una cosa... Abans d'aquella pregunta, jo crec que estaria molt bé si pogués explicar què és el que poden fer els ajuntaments i no fan concretament, o sigui, quines són les mesures a les quals estan obligats els ajuntaments, en concret, d'avís a la població, als ciutadans, diguéssim, però també en respecte a el que estava comentant ara la problemàtica de la laia, que és que aquí, en aquest país, hi havia molta ramaderia extensiva, ara cada vegada hi ha menys, però és que els que es fa una miqueta dels herbicides cada vegada hi haurà menys o cada vegada fa més difícil de tenir així, no? També. Doncs una mica els ajuntaments concretar què és el que poden fer i no fan i què és el que els podem exigir. Els ajuntaments, evidentment, el primer és que tenen tota la competència sobre tots els tractaments en espais públics del seu terme. I per tant, la normativa des d'aquest punt de vista el que exigeix és que qui vulgui fer un tractament prop de zones públiques doncs ha d'avisar l'Ajuntament de quan farà el tractament, en quin producte el farà i quin és el termini de seguretat d'aquell producte, és a dir, quant temps ha de passar des que ruixa fins que es pot entrar en aquest lloc sense perill. L'Ajuntament té l'obligació d'assabentar la població que això es farà, però a més ha de fer complir que el propietari ha de marcar el lloc on es farà el tractament amb suficient antelació, de manera que la gent ho sàpiga i eviti o no, això ja evidentment cadascú pot fer el que vulgui, però eviti entrar en aquell lloc. L'altra qüestió, per exemple, és el tema de fer complir la normativa de distàncies, per el que es comentava abans respecte a les aigües. El glifosat és bastant perillós per tota la fauna aquàtica i per tant des d'aquest punt de vista s'hauria de ser molt estricte també en demanar complir ni que sigui l'exigència que els tractaments no es poden atansar, ara no em feu dir la distància exacta, però per dir alguna cosa és de l'ordre de 25 metres com a molt d'un curs d'aigua
i 50 d'una captació d'aigua que vagi a consum humà. I això és, evidentment, al final és obligació de l'Ajuntament i, evidentment, de qui ho fa i, evidentment, de l'Ajuntament subsidiàriament de fer complir que això es faci així. Perquè, insisteixo, el glifosat no es descomposarà així tan fàcilment i és molt fàcil que arribi amb aquestes aigües. Per tant, d'una banda, complir la normativa de distància, sobretot a cursos d'aigua, i de fer complir la normativa d'avisar la població de quines zones es tractaran, amb quin producte, en quin moment es tractaran i quin és el període de seguretat per poder tornar a entrar, diguéssim, en aquella zona. I això és una normativa que ja existeix fa uns quants anys, però que, suposo que com més o menys tots, ni que sigui per no veure-ho, us haureu donat compte que no es compleix. Jo no he vist mai cap lletrero que digui aquí tractarem demà passat amb no sé quin producte i no entreu fins d'aquí 15 dies. No ho he vist mai. Allà baix hi ha una paraula. Sí, en relació amb el tema dels gossos, oi que vostè pregunta sobre els gossos? Jo conec el cas d'una persona que està treballant en el món de la veterinària i ha hagut d'atendre diverses vegades gossos amb problemes de vòmits després d'haver estat en contacte amb herbicides, després d'haver estat jugant en llocs on havien aplicat herbicides sense prevenir. Però, clar, no se sap segur si és això o no, però n'ha hagut algun de diversos, A veure, hi ha una paraula allà, primer ets tu d'aquí davant, després la Carme i després el Carles, de moment. Dues coses. Una, Si podeu pujar la veu, us sentirem millor. dues coses. Una, quan parleu d'això que s'ha d'avisar quan se fan tractament, se referiu a finques que són al costat mateix de nuclis urbans, o sigui, ajuntaments i tot això, o quan estan tocant els camins municipals, perquè avui dia hi ha molta gent que va caminar pels veïns, pels camins, i això que parlen d'un gos mateix, s'hi podem trobar. És a dir, quan tractem una finca que està al costat d'un camí municipal, també s'ha de senyalitzar. És aquesta l'obligació? Aquesta és una pregunta. I l'altra, els ajuntaments, si tenen potestat sobre el seu terme, com és que estan fent tractaments herbicides ells mateixos al costat dels camins, perquè el poble que soc jo està passant això, vull dir, en vez de passar picadores o en vez de passar desbrossadores, els mateixos camins municipals que van a passejar la gent amb gossos o amb bicicleta, ja són ells qui fan tractaments herbicides. O sigui, ells ja no ho podrien fer, en aquest cas, no? Les dues preguntes. Sí, la normativa fa referència a finques que estiguin tocant a vies públiques, per exemple, o a espais públics. I els ajuntaments, en la mesura que nosaltres no els hi demanem, no faran res. Això, i l'experiència ens ho demostra, és a dir, o ens movem la gent o no anirem enlloc, això està clar. Per tant, en certa manera, la idea de la campanya és això, és que prenguem consciència tots que això és un problema i que hem de ser nosaltres els que els hi demanem. És a dir, si esperem que la Unió Europea, el govern de no sé on, el govern de no sé on o el govern municipal facin alguna cosa, doncs ja ens podrem florir. És que el problema que tenim aquí, més a més, que hi ha ajuntaments que quan fan aquesta aplicació d'herbicida al camí, resulta que hi ha cultius que aquest herbicida potser no el tenen autoritzat, aquesta és una. I a tu quan te fan una analítica multiresidus, te poden trobar un producte que no està autoritzat i és la mateixa administració qui l'ha aplicat al camí municipal, a casa teva. La normativa, diguéssim, és en tots els sentits. És des del punt de vista del propietari, però des del punt de vista de l'Ajuntament. I, evidentment, el primer, perquè l'Ajuntament al final som nosaltres, el primer que li hem de demanar explicacions és a l'Ajuntament, el primer que hauria de complir la normativa. Insisteixo, si nosaltres no els hi pressionem perquè ho facin, doncs estem venuts, això està clar. Carme? Sí, només tinc molt poca veu. Un aclariment. Hi ha pobles petits, justament que venen de la zona igual que l'entorn de Tarragona, hi ha pobles petits que posen, després de passar el tractament, han posat aquell triangle, carabassa amb una calavera, que posa zona tractada i ho deixen uns dies de forma prudencial. El cementiri, el camí, els camins on van a fer passejades, etc. Pobles molt petits. El que se coneix no s'espanta. Nosaltres hem parlat amb el tècnic de Quatre Reus i ens ha dit, sí, això ho
que després el termini aquest prudencial, que ja no serà tan perjudicial, com a mínim que es posi aquest cartell, si vol que treguin la calavera, perquè posin zona tractada i un triangle. No torneu fins aquí 15 dies. Exacte. Però el motiu és que per pressió tant política com estètica, que passen, avisen i ja està, ja si prova s'aprovarà. Gràcies. Carles? Si jo volia continuar una mica amb el que ha dit aquest senyor dels camins, jo estic en un poble i el jardiner, hi ha moltes zones on de gespa, hi ha sauló entremig, passadissos de sauló, que es tracten amb herbicida amb un tub. Llavors, clar, el jardiner com a aplicador de productes també ho sap de què s'ha d'indicar, perquè ni l'Ajuntament estarem conscients d'això, ni el jardiner pot ser i no deia res. Llavors, ara l'alternativa que és marca-ho tot, com dèiem amb el triangle aquest, o hi ha alguna, clar, el vinagre i tal, però hi ha alguna alternativa que se li pugui plantejar al jardiner de mira, a partir d'ara o tractes amb glifosat i ho marques tot, o utilitzes, que sigui tèrmica o, no sé, se m'acut ara, és que com que això és molt nou una mica... Una segadora d'aquí. Sí, bueno, ja, però la segadora hi ha llocs que, amb el sauló, per exemple, quan hi ha pedres, quan hi ha d'aquelles codines i tal, és una mica complicat. Bueno, Ho dic a nivell pràctic. Sí, no, sí. La qüestió pràctica jo crec que al final és ficar-nos a fer coses i veure què és el que funciona i què és el que no funciona. És a dir, m'imagino que en cada puesto serà diferent. Depenent de com estigui fet el camí o del context, jo què sé, és a dir, no sé, és prou ampli, te pots permetre fer un tractament, no sé què. Això en cada puesto s'haurà de veure. Però evidentment el que és obligatori, si no volem, per dir alguna cosa, treure el glifosat, s'ha de senyalitzar. Si podem, sí, si es pot, sí. No, que no, o sigui, ja no entro en això, però que hi ha un mínim, i el mínim és que això s'ha de senyalitzar, sí, amb el que sigui. Llavors, això, i ho diu molt clarament, s'ha de senyalitzar, si no recordo malament, 48 hores d'antelació, ficar els cartells que diguin aquí es tractarà demà passat amb aquest producte, i aquest producte té un període de seguretat que és no sé quants dies, i per tant, fins al dia no sé quant, es recomana no entrar en aquesta zona. Això seria el mínim. Això és el mínim. Bueno. Allà una paraula. Sí, una miqueta sobre el pla de seguretat, si se sap quants dies són. Això. L'altre és que quan el Micro. Sí, se sap una mica... Una mica si se sap els dies que s'hauria d'esperar de seguretat, i segon, que el gran problema que veig jo en part dels ajuntaments són els mateixos pagesos. Si els pagesos ho tiren, ja ho tiren perquè són ecològics, vull dir, la gent que ho tiri no ho sap, se'n tira hectàrees, i vas a buscar caragols, no sé, la fauna mateix que comentava que si no, vull dir, a les aus desapareix tot, no sé, jo crec que el problema no... Si hi hagués algun estudi seriós, que es vegués que realment afecta, però clar... Estudis seriosos que demostren que afecta estan. Però vull dir amb les aus, per exemple... Amb les aus... aquestes coses que collien agafen tothom... Cucs de terra i això. Amb cucs, sí. Cucs de terra, abelles... Cucs de terra, abelles, etc. El que no ens podem... Penseu que, en certa manera, el que no es pot fer és estudiar l'efecte sobre cadascun dels animals del món mundial. Gossos, formigues, aranyes, no sé quina au, no sé quin altre au, això és impossible. Si l'excusa per no fer res és aquesta, no anirem enlloc. El que està clar és que hi ha un problema. Hi ha un problema sense haver fet massa estudis, ja tenim un problema. Per tant, fer més estudis, l'únic que ens dirà és que el problema, en vez de ser 3, és 4. Però això és el que necessitem realment per entrar en acció? No. El problema jo crec que ja existeix, que és suficientment greu com per fer alguna cosa. A partir d'ahí, cada producte té un període de seguretat. El glifosat, no em facis dir quins dies són X. Si utilitzem 2,4-D serà un altre, si utilitzem un altre serà un altre. Però bueno, la qüestió és que això, diguéssim, totes les empreses de jardineria ho saben, perquè això, essencialment, l'etiqueta del producte surt. Això no és gaire problema.
I a partir d'ahí, els problemes ja estan demostrats com per senzillament pensar que necessitem més estudis. Estudis n'hi ha, i molt seriosos. A partir d'ahí, diguéssim, és si ens ho creiem o no ens ho creiem, que és difícil, ho sabem, però com tantes d'altres coses a la vida, el tabaco, el DDT, l'amianto i tot això, doncs també s'utilitzaven molt i anaven molt bé i no sé què, però bueno, és que arriba un punt que has de dir prou i que hem de canviar de via, si no... Intervencions curtes perquè queden 5 minutets, si pot ser. Maria Rosa, tu havies demanat primer i t'havies saltat? Sí, segur? Escolta'm, voldria saber que, bueno, no sé si ho coneixes, jo ara mateix vull esbrinar-ho, però fins a quin punt és lícit o està permès la fumigació de camins de senderisme, en el que passi gent de senders, i que a més a més consten que són PRs marcats i que es fumiguen arbres, arbustos, plantes singulars, plantes endèmiques, tot, perquè ho fan d'una manera indiscriminada. Jo en tinc un cas, estava fent un inventari botànic d'un d'aquests senders en què havia trobat espècies molt interessants, s'ho han carregat tot. La justificació és un pressupost que tenien per arreglar camins i que havien de justificar aquell pressupost d'alguna manera. Ningú me sap dir qui és el responsable d'això, però s'han carregat la vegetació, queda un 30% del que hi havia abans de diversitat. És un camí, la vegetació no molestava per a res i han ben bé fumigat 2 metres al marge del camí i tot el que trobaven, tot. Fins roures sencers. Jo això és que flipo, vull dir, clar, arribar a aquests extrems per justificar un pressupost que els hi havia arribat per arreglar camins, que necessitava aquell camí, no? Necessitava altres coses. Quin permís hi ha? O sigui, des de quan hi ha una persona... No sé la normativa exactament quina és, perquè no la conec, aquest nivell d'aquestes actuacions, diguéssim, amb herbicides. Però està permès això? Ho saps tu? Si està permès l'actuació amb herbicides en camins de passeig de la gent? Sí, però està permès a nivell d'arbustos, arbres i tot el que hi troben? Vull dir, és que a mi m'ha sorprès molt. Sí, a veure, un camí és un camí, estigui al mig de Barcelona o estigui a les Guilleries, per dir alguna cosa, no sé, és un camí. Per tant, té un propietari, que és l'Ajuntament. No, propietari no, això és l'Ajuntament. Sí, l'Ajuntament. En aquest cas el propietari és l'Ajuntament, per tant la responsabilitat última és de l'Ajuntament. I per tant, si s'ha fet alguna cosa allí, l'Ajuntament ho sap, ho ha fet l'Ajuntament directament, per tant, responsabilitat de l'Ajuntament. Si s'han carregat espècies protegides, no sé, doncs és directament un delicte. En qualsevol cas, com a tal camí públic, és complir la normativa, i la normativa el que diu és que si tu fas això, doncs has de complir una sèrie de condicions. Evidentment, si hi ha espècies protegides o el que sigui, és il·legal completament, és un delicte. A partir d'ahí, diguéssim, si es carreguen roures, arbres grossos, diguéssim, això és una qüestió, amb perdó, menor. És una planta com una altra qualsevol. La qüestió és, en tots aquests casos, és què fem nosaltres a partir d'ahí, o què fem nosaltres abans d'això. Si nosaltres entenem, doncs alguna cosa hem de fer, o posar una denúncia a l'Ajuntament o muntar-li un pollo abans i després. Jo vaig avisar que hi havia plantes singulars i dir, estaven avisats que estava fent un itinerari botànic. Però la sensació és que els importa un rave. No, el que passa que ells diuen que no ens discuteixi directament. Tot i així faré una carta de denúncia perquè ja m'ho han recomanat a l'administració completa. Sí, però m'ha sorprès que fos permès, saps? No. Jo pensava que tallaven, no que desembossaven, però un gall a l'ollo... Ara se'ns acaba el temps i fem intervencions molt curtes. Per totes maneres, la pàgina web, demà, ara encara no hi és, penjarem totes les dues normatives que regulen tant el tema de camins ramaders com el tema de tractaments en àrees urbanes o periòdiques urbanes. A partir d'aquí ja es pot emprenyar molt els ajuntaments i ja se'ls pot posar molt la por al cos i que vigilin una mica amb el que faci. I si no n'hi ha prou amb això, el que hem de fer és força a nivell municipal, apretar perquè l'Ajuntament deixi de fer aquestes pràctiques que són completament prescindibles. Penseu que els ajuntaments porten 80 anys d'impunitat.
Els 80 anys d'una certa cultura d'això d'impunitat doncs no són tan fàcils de canviar. I llavors o comencem ja o passarem amb 80 anys més i uns quants més. Primer de tot, gràcies per la feina que esteu fent. I a més penso que a més d'anar als ajuntaments, una via que podria donar més força perquè la gent a vegades no actuen prou, sinó toquen la canalla, és anar a les escoles i fer a partir de les escoles també soroll, perquè els parcs, per les pròpies escoles i perquè la gent realment se n'enteri del que hi ha. Que ara sembla que quan se toca la canalla, potser a partir d'aquí és una manera també de fer campanya a més de l'Ajuntament. Sí, tothom que sigui la gent que tingui canalla o si vol, que tingui canalla, anar directament a les escoles i què està passant amb el pati, demanar com se cuiden les plantes de les escoles o dels jardins que hi ha a les afores. En el cas de les escoles, a més, el que es pot fer és anar a demanar-li explicacions al director, perquè en principi, segons normativa, l'Ajuntament li hauria d'informar al director de que es farà aquest tractament, etc. I que en qualsevol moment que hi hagi un tractament d'aquestos, demana les explicacions per començar, si voleu, al director, perquè és el primer que ho ha de saber. Ràpid. Respecte a les escoles, el director, a més, té la potestat, quan li arriba l'avís de l'Ajuntament de que han de... si arriba, que li ha d'arribar, de que han de fer un tractament en la seva escola, té la potestat de proposar un dia més idoni, perquè imaginem que han de fer una festa de tota l'escola i volen tractar el pati, no? Doncs ell té la potestat de dir que ho facin en un altre dia més adient, com per exemple el divendres al vespre, quan la gent acaba les mans, si és que treballa a la brigada municipal, això és una altra cosa, no? Això per una banda. I l'altra, això, de la sensibilitat química positiva, els ajuntaments donen molta informació a les persones que tenen sensibilitat química múltiple abans de fer els tractaments. I això és molt important perquè les persones amb aquest problema es puguin prevenir. Però aquesta informació l'hauria de tenir la resta de la població, perquè és igualment important que ho sàpiga una dona embarassada, algú que té criatures, persones grans que ja tenen més dificultat per transformar tòxics i eliminar-los, persones que tenen malalties cròniques. Hi ha molta gent que necessita aquesta informació, jo penso que la necessitaria tothom. I aquesta informació els ajuntaments la donen si es demana. Se'ls ha de demanar, perquè la tenen ells. I si no es demana, doncs allà es queda. Jo proposo que la demanem allà. Sí, jo no sé el que heu de seguir, que hem parlat abans, no? De campanyes que es poden fer per aquest sentit, però alguna campanya que es pugui fer en positiu és, a veure, aquesta planta que està malesa tan molesta, per exemple un esbarzer, no? Doncs que un esbarzer dona fruits extraordinaris, però les fulles de l'esbarzer és el millor antidiarreic que existeix, en infusions, no? Estem parlant de l'amor del tabac, el gàlium, que es pega per tot arreu, no? Explico una anècdota, tenim una riba, un camí quasi de 300 metres, que cada any collíem uns 200 quilos de gàlium sec, tallaven i després ho venien, no? Doncs bueno, passa un dia a l'Ajuntament i a la riba, que podies ruixar la part de baix, ruixa tota, i fot 200 quilos de gàlium secs. Això vol dir quasi 2.000 quilos verds, una riba preciosa de gàlium, després una planta molt molesta, molt invasiva, molt d'això, no? Clar, com dic a l'Ajuntament, dic el pròxim any, com me ruixis això, te demano. Bueno, gent companys que estan a l'Ajuntament, no tenen idea de res, només ruixen un rondó, perquè això és més fàcil, no? No han tornat a fer més. Però ja el cas ja no s'ha recuperat, perquè van de fins a l'arrel. Vull dir que si sortiguéssim una campanya d'etiquetar, l'Ajuntament ens autoritza, les plantes que tanta nosa ens fan són potents plantes medicinals. A l'abast de la societat. Algo semblant a el que fan, per exemple, a Inglaterra, que les ciutats que diu tot Morgan, les ciutats comestibles, on han obert els jardins privats i planten i poten de flors, mongetes i pebrons i tomates, el que sigui, i tothom per mitjà. També els parcs. Els arbres es van convertint a poc d'arbres de sombra en arbres de fruita. I és lliure. Tot el poble per mitjà i ve mils de visitants
a veure com aquest poble és lliure a tot arreu, com els espais de jardins i de poble. La idea podria fer unes ciutats medicinals al carrer, i llavors potser sigui una manera positiva d'evitar que ens ho ruixin, per favor, i és que no hi ha cap planta que surti a la naturalesa que no tingui una propietat. Moltes de les que segurament les autoritats municipals desconeixen són autèntiques bèsties curatives. L'anunci de TV3 del duc sobre el dent de lleó, l'arrel del dent de lleó cura les 3 leucèmies més greus que hi ha al món, en poc temps. Es tracta de les arrels del dent de lleó. Vull dir que si ho transformem en positiu, però això vol dir fer, clar, gent que vagi coneixent tota la malesa que més molesta als parcs i jardins i que la gent sigui conscient que passa per la vora d'un esbarcer, que és un luxe, que estigui dins del poble. És positiu, paral·lelament al que es pugui fer més informativa, però no volem més rondut, i li diré l'altre, que potser per la ciutadania ja que es fotés dir que aquesta part no ho sabia, i per què me la cremes? Per què me la sucarres? El vinagre, que ha de ser un vinagre, no? No la vull sucarrar, vull que sigui estant aquí. Perquè hem de conviure aquesta naturalesa que et punxa, com l'esbarcer. Jo tinc una diarrea que després que foten quimio no hi ha manera de parar-los de la diarrea, molta gent. Si fos una infusió amb fulles d'esbarcer, l'endemà ja no té diarrea. I no saps en què parar-la. I així parlaríem de la grama, que a l'hivern no hi ha problema, que les arrels són multiplètiques, tantes i tantes que surten en les escletxes del formigó, que dius, és que m'has trobat el formigó, doncs que l'estorbi, tios, però allí està sortint un pantatge, està sortint un lleó, està sortint una ortiga, és que punxen les ortigues, bueno, perquè no, el de l'opus l'utilitzen per assotar-se i per causar molt dimat, sí, perquè va molt bé assotar-se amb ortiga, no sé, es plantejant ridiculitzant la gent, que s'ho mate, que no mati d'això, que necessito. Bueno, això és feina, ja ho sabem que és feina, i l'altre són temes que són més fàcils, no? Ja està. Llavors també quan els jardins i tot això potser també una manera d'evitar que es ruixi tant demanant plantes autòctones que a vegades així també serveix per fer coneixement i a la vegada doncs aquesta idea de jardí. Sí. M'ho ha posat molt bé perquè tant el Josep Maria com ella acaben de dir que des de Som de Sembrem han començat amb una vintena de poblacions amb uns pocs recursos, tenim uns parell de tècnics que anirem, ja tenim reunions citades per assessorar aquests tècnics i aquests jardiners i jardineres d'un altre tipus de planta, ja per jardí o per sigui medicinal o autòctona, i que ens hem d'acostumar a veure una farigola seca a l'estiu, no tenim que tindre un parc verd al mateix estiu, és a dir, han de ser coses molt fàcils que necessiten menys tractaments, més econòmics i molt més saludables per tots. O sigui, això ja ho hem començat i sobretot no marxeu també, que ho trobareu també un rolet a la fira, així, han fet un díptic explicant una mica tot el que ens ha explicat el José, sobretot les adreces per arribar-s'hi. Diuen que sortir a la porta. Em diuen també, així una mica cau d'orella, que ressalten que la persona que s'hauria de pressionar en tots els ajuntaments seria els regidors, no? No, sí, normalment en els ajuntaments grans. Perdoneu, parlem d'ajuntament, i un ajuntament amb un poble petit de 1.500 habitants, tots són 10 regidors i 25 al govern. Recordeu que molts ajuntaments tenen regidoria de medi ambient. És aquesta persona la responsable legal de tot això que estàvem parlant ara. Aleshores pensem una altra cosa, ni 5.000, ni 20.000, ni 100.000 habitants, la regidoria de medi ambient no té tècnics qualificats per gestionar això. És la segona part d'aquesta història. Quants tècnics de medi ambient coneixeu? Oi que no? Però en canvi hi ha la figura del regidor. Per tant, focalitzem. Tècnics de medi ambient qualificats per fer el canvi de xip, que no hauria d'haver passat, però s'ha de fer el canvi de xip de no pensar en males herbes i en males plantes. Ja hem dit prou. Bé, a la feina. Gràcies per haver vingut i ara continuem la xerrada tan o més interessant sobre si la independència alimentària és possible.